Bueno, 23 de febrer de 2021, un dia menys per l'estiu i 40 anys després d'un puto cop d'estat fallit. Es pot dir fallit en català? No sé, perquè si hagués guanyat potser no haguéssim pogut parlar català, no, ara? Vale, bueno, doncs és igual, fallit. Jo diré fallit, perquè va ser un puto cop d'estat fallit. On éreu? On éreu el dia del cop d'estat? Jo no me'n recordo gaire, i això que tenia 9 anys, jo tinc una infantesa, tipus Verano Azul, i no recordo aquestes coses que van passar com no especialment desagradables. Vivia en una casa estil Cuéntame. I als 3 anys va morir Franco, no recordo res, recordo haver fet festa al col·le, i recordo haver vist gent plorant. Anàvem a un col·le jo que justejava, va morir Franco i no se'n van enterar fins uns anys després. Els profes, almenys alguns, que estaven molt morenos de la cara, i als 9 anys un cop d'estat, que tampoc recordo especialment angoixat. El primer record angoixat que tinc és el de les Torres Bessones i va ser el 2011. No he tingut una vida complicada fins ara, ja ho podeu veure, Bueno, coses meves, on éreu? Poseu-m'ho als comentaris, on éreu vosaltres el 23F? Què recordeu? I si no recordeu res perquè no existíeu encara, aneu a la merda. Que això vol dir que teníeu 39 anys, que ja és una edat, Jo avui quan m'han dit que se celebrava el 23F, 81, he pensat, ja fa 20 anys. Llavors he dit, no, que això seria 2001, hòstia, 40 tacos, bueno, doncs això, però quina merda. Aquell dia sí que era per dir, però què és aquesta merda? O sigui, tal com entra Antonio Tejero, aquell senyor del bigotet, aquell senyor que devia perseguir les sueques, feia cara de sortir a les pel·lícules de Destape, aquell senyor, pistola en mà, al suelo todo el mundo, que ja em va semblar agosarat com a eslògan quan entres dins d'un congrés on hi poden haver 200 o 300 persones, tirant llarg, les despertes, es devien despertar amb els tiros que va fotre, però todo el mundo ja em semblava agosarat com a eslògan, una mica com el Just Do It de Nike, que va per tot el món, doncs aquest al solo todo el mundo, no ho sé, agafat amb pinces, una mica amb ínfoles de superioritat que devia tenir aquest senyor ja en aquell moment. On éreu? Deixeu-m'ho aquí escrit. Per cert, avui no hi havia els partits indepes, òbviament, i tampoc hi havia el rei emèrit. Joan Carles I va marxar i segon s'hi va quedar per no tornar. I tant de bo no torni, que per això es diu Joan Carles I. No, què us volia dir amb això del rei emèrit? Que el rei emèrit va tenir un paper destacat en aquest 23F. Es diu... Iñaki diu, el Iñaki el coneixeu, Iñaki diu que això es va fer per donar-li una miqueta més de popularitat, que en aquell moment es justejava. Espanya no anava bé, la popularitat del rei justejava, no com ara, 40 anys després, que Espanya va molt bé i la popularitat del rei està a top. En aquell moment justejava. No vull donar idees, però la cosa anava xunga. I diuen que es va muntar com un paripé, o una performance, paripé, m'agrada molt més, un vodevil, perquè van entrar, van sortir per la finestra, allò va ser un vodevil, perquè el rei sortís reforçat. No, això és una conspiració, això és conspiranoia, ja, i tu em convenceràs que les vacunes no funcionen, i que la Terra és plana. Ja sabeu que us tinc mania, els dos grups. Doncs ara no em vingueu amb que això no és cert. Si te'n creus una, te'n creus dues, i si no, creus les tres. Que és una merda, o sigui, a veure, celebrar els 40 anys d'un cop d'estat fallit. Hi pot haver una celebració més mierder al món? Per què? Perquè si ets molt de dretes, celebrar un cop d'estat que no es va dur a terme és una celebració de merda, però què són? Catalans que celebren derrotes? Catalans? Són gent del Barça? O què? El patrimoni de celebrar derrotes el tenim els catalans. Això no ens ho podeu treure. Celebreu victòries vosaltres. Per tant, què hauríeu de celebrar? Que el cop d'estat es va dur a terme. Allò seria una celebració. No m'agradaria, no, però es podria celebrar. Què ha passat? Hi va haver un cop d'estat. Celebrem-ho. Què ha passat? No hi va haver un cop d'estat. Celebrem-ho, també. Random. Quines ganes de celebrar coses. No hi ha coses a celebrar un 23 de febrer. Puh! Sí, n'hi ha. Deu ser fins i tot Sant Anastasio. Sí, n'hi ha de coses a celebrar. Madre de l'amor hermoso. Sort que no va guanyar Tejero.
Sort que no va guanyar Tejero, perquè si hagués guanyat Tejero, ara mateix estaríem vivint en una realitat distòpica. Ara mateix, si hagués guanyat Tejero, estaríem en un país on la gent seria a la presó per tenir idees polítiques pròpies. Compte, La gent seria a la presó per dissoldre manifestacions. La gent seria a la presó per rapejar sobre les seves idees. La gent seria a la presó per injuriar la monarquia. Sabeu, no? Tothom ho sap, que la monarquia és aquella institució tan moderna i tan útil que escull el poble cada 4 anys. Aquest rei no m'agrada, doncs en triaré un altre, Joan Carles I, no? Felip VI i VII, o que vingui darrere. Totes aquestes coses que escollim al poble. Per cert, un poble que seria atonyinat un 1 d'octubre per votar sobre què fem al seu futur, per decidir si volen estar fora o dins d'Espanya. No per marxar, no, per decidir si es vol estar fora o dins d'Espanya. Ens haguéssim picat, si hagués guanyat Tejero per fer això. Sort que no va guanyar. Un poble que tindria menys ulls per metre quadrat, perquè els cossos policials també farien molt bé la seva feina i atemoririen a la gent que es manifesten per aquella persona que ha entrat a la presó per injuriar sobre la monarquia. Recordeu, el senyor Pablo Hasél? Sí? Vale. Tota la gent contrària al règim, que he dit que se m'ha escapat règim, que no volia dir règim, no sé en què estaria pensant. Govern democràtic. Tindríem un poble que no tindria dret a parlar en la seva pròpia llengua, o sí que ens deixarien parlar en la nostra llengua, que és el català, però resulta que es parla massa, i llavors s'ha de defensar que no es parli tant el català, perquè s'està menjant el castellà, com de tots és sabut, un idioma amb 7 milions i mig de parlants, es menja un idioma que el parlen 300 milions de persones. Bé o malament, però el parlen, perquè a Puerto Rico també parlen espanyol. Diuen, escolta'l, que no tenen R's, que només tenen L's. Vale? Puto reggaeton i el mal que ha fet. Pues això, que no ens deixarien parlar el català perquè el parlem massa i perquè el parlem bàsicament per tocar els collons. ¿Usted por qué habla catalán? ¿Que no puede hablar en castellano? Es que ganas de tocar los cataplines tiene usted, No, clar, no parlem el català perquè som catalans, és perquè tenim ganes d'emprenyar. Aprenem des de petits un idioma propi, difícil, perquè amb els pronoms febles, ja us ho dic jo, que apreneu-lo. Bueno, no, però no ho posis així que llavors no el volen aprendre. Bueno, apreneu-lo bé sense pronoms febles, com si fóssiu de Barcelona, no passa res, pot parlar. No ens el deixarien parlar, perquè només aprenem català per tocar els collons. Ens passem anys de la nostra vida perduts que podríem invertir tocant l'ukelele, aprenent el català per tocar els collons als castellans, únicament, perquè és un idioma, a més tan diferent, que llavors és com parlar en clau, no ens entenen de res. No, l'euskera, però el català és que no s'assembla de res, parlen en clau. Que si tots parlem en castellà, que això és el que pensarien si hagués guanyat Tejero, que no, que si tots parlem en castellà, a poc, cridant i amb molts gestos, ens entenem tots. Per què cony hem de parlar altres llengües? Anglès inclòs. Un poble que ha de votar i votar vegades i vegades perquè no en sap prou. I fins que no surti el qui vulgui la gent del règim, doncs no, he tornat a dir règim? Mira, no sé jo, però entre tant règim i tant règim, igual no ens veurem passar, quedarem com uns figurins. Que no sé si és de la millor manera, i no sé si és el règim que volem, però... I que, a més, Enric, què? Que això està passant. Tot això que estic dient està passant aquí. Això no és una realitat distòpica si hagués guanyat Tejero? Com que això està passant? O sigui, m'estàs dient que va guanyar la democràcia i estem així. Però què hagués passat si hagués guanyat Tejero? Què ens semblaria de Handmaid's Tale? Una puta comèdia. Perquè el que tenim ara ja s'hi assembla una mica, ja només faltaria que hagués guanyat l'altre. Madre de l'amor hermoso. Mare de l'amor formós. Heu vist, avui, que també tinc un aniversari, com que fa un any i poc que estic fent vídeos, i us recordeu, al principi del confinament, que els feia aquí al vàter, que em veu dir, que ho fas assegut a la tassa del vàter? Sí, senyor. Assegut a la tassa del vàter, aquí estic cagant. Paper de vàter aquí dalt, que es vegi. Una mica de performance, també, perquè es vegi que m'estic cagant amb el puto 23F, els putos que estan celebrant el puto 23F i els putos que estan desitjant que passi un altre 23F i que a sobre triomfi. Aneu a tomar pel cul. Adéu, Dios.